Allà, per això. Ara... Te revolto, Vaig ajudant del nen. Vale. Han fugit, tenen fred. I ara aquí un moment, Aquí un moment perquè és alt aquí. Vale? Aleluia! Ostres! Vale. Però no, s'ha fet mal? El bolsic. No, gràcies. Mira, però si se m'hi han portat la meva Vale. Ja sé que plou. Home, els que no feu res, aneu a dintre, que us esteu mullant per res. Està com aquella senyora? Sí. Desaparegui, sí, per aquí. Ara que no el porti... Jordi! Qui és el Jordi? El Jordi!